Bé, sense més, ara la Mireia us explicarà com estan organitzats els comitès de defensa de la República d'aquí Reus i una miqueta doncs, com hi podeu participar, que també us animem a totes i tots a fer-ho. Ah, i ja posats a escombrar cap a casa i a la directa que ha fet aquest documental tan maco, us animem també a fer algun documental no només de l'1 d'octubre, sinó de tot el que va ser les setmanes prèvies i les setmanes posteriors, perquè en el cas aquí local vam tenir els piolins dormint aquí a 500 metres, a l'Hotel Gaudí, i bé, podem dir orgullosos que els vam donar prou guerra, els vam donar prou batalla, i per tant us animem també a fer un documental que vagi més enllà de l'1 d'octubre. Em diuen que si voleu tirar endavant, per aquí encara hi ha lloc. Una mica a terra, però... ja ho sabeu. Bé, primer això, volia dir que jo presento què són les CDRs, però ho faig jo com ho hauria pogut fer la Toñi, el Jaume, la Margarida, o sigui... ho dic perquè ja ho sabeu, no? Però està bé recordar que som un moviment completament transversal. Només dir-vos que tenim autònoms, tenim estudiants, tenim els CDRs, també tenim funcionaris, tenim fins i tot algun director de banca, ho dic una mica perquè vegeu com som, no? hi ha de tot i tothom hi és molt benvingut. Llavors, crec que tots ja sabeu, però va bé recordar, i més després de veure el reportatge, que els CDRs vam començar doncs, el cap de setmana de l'1 d'octubre. Vam començar com a grup de defensa del referèndum, vam passar a comitè de defensa del referèndum, doncs això, no? Per defensar els col·legis i per defensar les urnes. Però es va veure espontàniament, o no sé si tan espontàniament, que després de defensar el referèndum, que ho vam aconseguir, doncs calia anar més enllà i continuar defensant el que s'havia aconseguit. En aquest cas, per això vam evolucionar a Comitè de Defensa de la República, que jo crec que ara ja hauríem de ser fins i tot Comitè de Defensa de la Democràcia directament, tal com estan les coses. Bé, llavors això que us deia, després de l'1 d'octubre, una mica espontàniament, perquè tampoc no és que abans en parléssim ni res, ens vam anar tornant a trobar a les escoles on havíem votat i que havíem defensat. Llavors, a partir d'aquí van sortir els diversos CDRs, tinc aquí la nota, per no deixar-me en cap, i us dic quins hi ha actualment ara a Reus. Hi ha el CDR el Joan Rebull, Rubió Llors, Pompeu Fabra, Baix Camp, Prim Misericòrdia, tots junts, Ciutat de Reus, Prat de la Riba, Salvador Vilaseca i el que hem anomenat Sud, perquè és Teresa Miquel, Rosa Sensat, Pavelló i fins i tot hi ha algú del Celi Artiga. Llavors, aquests dies algú preguntava a veure com hi podia col·laborar, doncs, o sigui, de qualsevol manera, tothom és benvingut. El que dèiem era això, que en comptes de jo ara dir, doncs mireu, hi ha aquests contactes, nosaltres som per aquí, llavors qui vulgui formar part d'un d'aquests CDRs, doncs que ens busqui, a mi o als companys que són per allà baix, i us direm quan i on ens reunim, d'acord? Llavors, nosaltres no tenim cap mena d'estructura jeràrquica, sí que és veritat que hi ha un portaveu, però perquè és el mínim que hem de tenir, no? A més, ens intentem reunir una vegada per setmana els portaveus dels diversos CDRs per una mica que la informació corri d'uns CDRs a altres i també per donar-nos suport mútuament, Llavors, el que tenim clar a tots és que cada CDR és autònom, és sobirà i ell decideix quines accions vol fer. I suposo que ja us heu adonat que no hem parat de fer coses. La gent té ganes de fer coses i realment hi ha accions de tot tipus. Avui, per exemple, l'enllaçada que farem després doncs, també surt d'un CDR d'aquí de Reus.
I jo no sé, no tenia preparat dir gran cosa més, simplement que us animeu a venir als CDRs a col·laborar amb nosaltres i res, endavant amb la República.